En l'estudi de Torà d'avui amb els companys d'estudi hem arribat a un versicle, de fet a un fragment de versicle que m'ha cridat poderosament l'atenció. Aleshores el que farem ara és llegir-lo tot complet i analitzar-lo amb cert detall. El versicle és de Zacaries 13:2 i diu: «I passarà aquell dia, diu l'Etern de les legions, que tallaré els noms dels ídols de la terra i no seran més recordats. I també causaré que els profetes i l'esperit d'impuresa passin de la terra». El primer element a analitzar és això que diu, que tallaré els noms dels ídols de la terra i no seran més recordats. Què són aquests ídols? La interpretació simple és que són els falsos déus que la humanitat, per desgràcia, al llarg de la història ha idolatrat. Aquests falsos déus no seran més recordats. No seran més recordats vol dir específicament que ni recordarem els noms d'aquests falsos déus, perquè allò que recull el sentit i el significat d'alguna cosa és el seu nom. I per tant esborrarem els seus noms de la faç de la terra i evidentment d'aquesta manera serà impossible que els adorem novament. També els ídols de la terra també pot ser interpretat com aquells personatges notoris, destacats, que hi ha hagut al llarg de la història, que han fet un paper de governants, d'ideòlegs, d'algun tipus de paper rellevant, al qual nosaltres l'hem posat en un pedestal, l'hem encimbellat i li hem acceptat les opinions, els criteris i les accions de manera acrítica. Aquest tipus de personatge, aquest tipus de persona, també desapareixerà de la faç de la terra. Tothom serà entès pel que és un humà fal·lible, i per tant no hi haurà aquesta idolatria dels personatges i aquesta adoració dels individus que per desgràcia al llarg de la història s'ha produït tan freqüentment. Això entronca amb el que diu a continuació de que els profetes i l'esperit d'impuresa passaran de la terra. Aquests profetes, evidentment està parlant de falsos profetes, han escampat l'esperit d'impuresa. Què és l'esperit d'impuresa? Doncs són unes difamacions, una mala parla, la sonarà, que ha creat un mal ambient a la humanitat. Un ambient destructiu mentalment i psicològicament, que ens ha creat també una mentalitat pessimista i nihilista fins i tot, que ens ha impedit una evolució positiva i cooperativa de la humanitat, sinó que hi ha hagut més aviat una evolució competitiva i destructiva entre nosaltres. Això també desapareixerà i esperem que sigui aviat i en els nostres dies. De fet, aquest versicle està parlant de l'era messiànica i l'era messiànica se la compara amb el Xabat de la història, se la contrasta com el Xabat de la història. I ara que som dijous en la gravació d'aquest vídeo, esperem que aquest Xabat sigui ja un tastet del Xabat de la història i que s'aproximi ben aviat i en els nostres dies. Shalom.